Això d'aquí, salsa d'aquí, és? Sí. Això d'aquí, no? Sí. Carai. I això és el teu ajudant, el Sergi, el que fa? Jo, res, per la patata, segurament. Això, oh. Sí. Què tal? És de suport. Què aneu a banyar-vos, vosaltres? És de l'equip de suport. No, la cova del corp. Ah, i com ha anat per dalt? Molt bé, molt bé. Hem posat la cadena d'ahir, que l'hem posat nova. Està molt bé, sí, sí. I jo fico un lletrero que havia caigut, no saps? Sí, sí, hem arreglat un lletrero que estava trencat i l'hem arreglat, ja. Carai, estupendo. Com ha anat, David? Molt bé, molt bé. Sí? Cansat, però molt bé. Ha anat bé, o què, això? Sí, molt bé, m'he divertit molt. Hem canviat la cabanya, després hem anat a la font, tots els camins per on va passar en Josep Maria. Hola, Toni! Com ho has vist, això? Com ho has vist, en definitiva, tot això? Doncs... força bé, eh? Hem treballat el que havíem de treballar, ens ha acompanyat el temps, la companyia ha sigut molt grata i el dinar espectacular. Carai. Els dinars, molt bé, molt bé. I tornareu l'any que ve? I si fa falta tornarem l'any que ve. I amb mi? Encantats de la vida. Estupendo. No? Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Thank you.